Avui justament estem a 500 dies de l'inici d'un altre campionat del món de natació a la nostra ciutat, el Campionat del Món Barcelona 2013. I a més d'aquesta efemèride, avui també volem fer la presentació oficial del Planeta Aigua del Campionat del Món de Barcelona 2013 per dir-vos que no només serà un esdeveniment que duri 15 dies, sinó que des del dia d'avui fins a la celebració del Mundial, els barcelonins i els fans de la natació mundial tindran un lloc para estar todos units per l'aigua. Nos hemos preparado el mejor marco posible. Tenemos aquí una piscina de 50 metros, tenemos una de 33, tenemos el mar a mis espaldas, tenemos el puerto, o sea que esto es planeta casi, planeta agua. Lástima que no haya llovido, pero si no ya casi sería esto absoluto. Pero el planeta agua no es algo etéreo, aunque es una comunidad virtual, en la que pretendemos que se incorporen los nadadores, la sociedad, a esa comunidad virtual. Y necesitamos símbolos. Símbolo, lo veréis luego, son las agallas, pero necesitamos también difundirlo. Dentro de 500 días se da el pistoletazo de salida a lo que va a ser, para nosotros, indudablemente, pero creo que para el resto del mundo, el evento deportivo más importante en el mundo del año 2013. I se va a celebrar en esta ciutat. Deixeu-me que parli de dues grans novetats que ens portarà aquest Planeta Aigua, aquests mundials. Per una banda, el fet que el Sant Jordi pugui ser la seu de la natació sincronitzada, una gran aposta ambiciosa a l'alçada del nostre equip. També l'altra gran novetat, aigües obertes al Port Vell, com us deia abans. Primera vegada que es faran aquestes proves en un recinte tancat, que permetrà que la gent se pugui acostar molt més a les proves, que pugui viure-ho d'una manera molt més directa. I això farà que sigui un escenari inigualable i amb una gran espectacularitat. Us demano un fort aplaudiment als que seran els primers habitants del Planeta Aigua capitanejats per la Gemma Mengual, l'Anna Copado, l'Ivan Pérez, jo, la Paula Klamburg, la Clàudia Gilabert, el Quico Herbàs i l'Erika Villaécija ens llegiran el manifest de què serà el Planeta Aigua. No som d'aquest planeta. Podem semblar com els altres, però si us hi fixeu bé, descobrireu que som diferents. Passem la major part del nostre temps submergits. Recorrem milers de quilòmetres sense motiu aparent. Tenim els nostres propis rituals, les nostres pròpies danses. Som fascinants i incomprensibles. Hi ha qui diu que som déus, però el que és segur és que no som del planeta Terra, som del planeta Aigua. El 2013 Barcelona celebrarà aquesta gran festa. Barcelona serà la capital del planeta Aigua i inspirarà a la resta del món. Estem fets d'aigua. Som habitants del planeta Aigua. Sigui on sigui, sóc ambaixadora del meu planeta i defenso els seus interessos. Cada vegada que escolto la seva crida, torno a l'aigua. Participo a les seves festes, les seves competicions i la seva energia. Convido a tothom a descobrir les coses extraordinàries que passaran dins l'aigua. Jo també vull contribuir a fer que l'aigua ompli el món de vida i faci créixer idees noves. Benvinguts a Barcelona 2013, benvinguts al Planeta Aigua. Vosaltres també podeu formar part d'ell.